I el Partit Popular de Menorca demanarà al Consell i a l'Ajuntament de Ciutadella que el servei de bus llançadera per arribar fins a la platja de Macarella sigui complementari amb l'ús del cotxe i per això que es mantingui obert l'aparcament que està més enfora de la cala. Critiquen també que el Consell no hagi convocat un concurs per crear l'empresa que oferirà aquest servei i asseguren que es perjudicarà el turisme, ja que es reduirà notablement el nombre de banyistes. En temporada alta hi podran anar un màxim de 510 persones enfront de les 1.500 que hi cabien quan hi havia dos aparcaments oberts. Muntar sistema d'autobusos tancant el pàrquing és un error, no és una idea encertada, perquè limita les possibilitats d'accés a la platja, perquè limitarà el nombre de turistes que puguin accedir a la platja, perquè no solucionarà el problema d'accés, de col·lapse a la carretera,